Que porta, que es mando, que es la grande, que es la grande.
Mireu que tranquil·litat. Espectacular. Molt bon vídeo. Thank you.
posició Víctor Igualada. Finalitzar el Sant Antoni d'enguany 2019. Endavant. Tranquil, com vostè vulga, no es preocupi, avant, tranquil. Bueno, i a més d'enganxe, agraïm a tots els participants.